Gràcies, presidenta. Bé, esta és una proposta de resolució que, òbviament, i tots i els problemes que apuntava el senyor Llopis, nosaltres des del Botànic anem a aprovar, clar que sí, però sense cap tipus de complexe. Des del Botànic vam tindre clar la importància d'un acord, com va ser el del pacte de reconstrucció, un acord que no només era important per les mesures que comportava, sinó també, clar que sí, per salvaguardar la nostra capacitat de diàleg, en fi, en realitat, la democràcia, aquesta estabilitat que ens dona el poder arribar a acords, fer política útil en parlaments com aquest. Però també és cert que podríem inclús dir algunes coses del text que ens han faltat per perfilar. Hem de parlar que no només en aquests pressupostos anem a incloure aquestes mesures del pacte de reconstrucció, també, òbviament, anem a parlar d'aquestes mesures en els pressupostos del 22 i del 23 i probablement encara més enllà, perquè són mesures estructurals i no conjunturals les que necessitem per a reconstruir, entre altres coses, també la nostra economia o blindar els nostres serveis públics. I també haguem pogut puntualitzar que no només ho anem a fer amb recursos financers propis, sinó també amb els europeus, perquè precisament ahir, el dilluns, parlàvem d'aixòs fons europeus que han d'arribar a la nostra terra i que van lligats a una sèrie de propostes i de mesures que també van incloses en aquest pacte de reconstrucció. Per tant, senyor Llopis, nosaltres anem a aprovar esta proposta de resolució i, com li he dit, anem a estar a l'alçada d'aquest acord i d'aquesta bona entesa que vam començar ara aquest estiu i que esperem també, òbviament, que es vegi reflectida en uns pressupostos botànics amb incorporacions també, clar que sí, dels grups que conformen aquestes Corts Valencianes. Moltes gràcies. Gràcies, senyoria. Quan vulgui, senyoria. Gràcies, presidenta. Senyor Llopis, jo entenc la seva insistència i crec que no pot dubtar de que el meu grup i la meva figura sabia perfectament de la importància d'aquests acords, val? Perquè estarem moltes hores discutint molts punts o moltes fins i tot paraules molt concretes. Però l'acord del pacte de reconstrucció no parla de no pujar els impostos, tampoc de baixar-los, parla d'estudiar-los. Per tant, n'hi ha estudis ja, de fet, tant de l'Observatori Fiscal com del Comitè d'Experts. I a partir d'ahir el Botànic, que és qui governa, també, òbviament, legítimament, té aquesta opció de poder portar propostes a aquest Parlament perquè siguin aprovades o rebutjades. Però és que, a més, el pacte de reconstrucció va néixer, d'acord amb tots els grups parlamentaris, d'una proposta botànica sobre la qual treballarem tots. Clar que sí, cadascú digué el que opinava sobre cadascuna d'aquestes propostes. Pues en els pressupostos va ser el mateix. Arribaran aquestes Corts els pressupostos per part del Consell del Botànic, i sobre aquests pressupostos, com tota la vida, els grups parlamentaris, absolutament tots, podrem fer millores, aportacions, supressions, etc. Per tant, en aquest punt nosaltres ens trobarem. Quan jo parlo de pressupostos botànics, òbviament parlo d'una proposta del Consell. I aquí millorarem aquest text, evidentment, i si se mos ha passat alguna cosa que veiem imprescindible del pacte de reconstrucció, la podrem introduir i parlarem, tornarem a acordar per a poder tindre els millors pressupostos per a tots els valencians i totes les valencianes que tan mal ho estan passant en aquesta crisi i que, òbviament, compten amb la sensibilitat no només dels grups de l'oposició, sinó, clar que sí, evidentment, també dels grups del Botànic. Moltes gràcies. Gràcies, senyoria. Passem al bloc 22.